Hola, hola, gallegistes! Jo sóc la Misha i avui us porto molt bones notícies. Ha tornat el Velociraptor! Però què és això? He dit Velociraptor, no Velociraptor. Gràcies. En fi, com us deia, un any més ha tornat el Velociraptor, el repte de les biblioteques de Barcelona que ens desafien a llegir 12 llibres en 12 mesos. Va, direu, que fàcil! Doncs no canteu victòria tan ràpidament. Per completar el Velociraptor haureu de llegir 12 llibres de 12 categories completament diferents. Al gener haureu de llegir un llibre relacionat amb Àfrica. Al febrer, un llibre on el protagonista sigui un monstre. Al març, un llibre sobre dones pioneres. A l'abril, llegir un llibre on els llibres siguin els protagonistes. Al maig, llegir el llibre d'un poeta contemporani. Al juny, llegir un llibre amb molt de ritme, és a dir, literatura i música. Al juliol, llegir un llibre on París sigui el protagonista. Al setembre, llegir un llibre per descobrir Barcelona. A l'octubre, toca un llibre que tingui una versió cinematogràfica. Al novembre, toca llegir un llibre on el protagonista sigui un animal domèstic. I al desembre, llegir un llibre amb olor a menjar, és a dir, literatura i gastronomia. Si supereu la meitat del repte, és a dir, si llegiu 6 llibres, rebreu un obsequi. I si supereu el Velociraptor sencer, podeu guanyar premis que us portaran ben lluny. Què, us he convençut? Si és així, per apuntar-vos només necessiteu el vostre carnet de les biblioteques de Barcelona. Aneu a la vostra biblioteca, pregunteu pel Velociraptor i allà us inscriuran a la base de dades. I rebreu el vostre kit per superar el Velociraptor, que consta en un passaport, on podeu anar marcant tots els reptes, una funda per guardar-lo, mireu que cuqui, les normes del Velociraptor i un punter que m'encanta, mireu això. Tinc ganes de saber com serà el del mes que ve, ja? Ah, i una cosa molt important, sobretot tots els préstecs que agafeu pel Velociraptor els heu de fer manualment, perquè si no, si ho feu a màquina no us comptarà i necessiteu que us posin el segell conforme heu complert. Com podeu veure, jo aquest mes ja he llegit el meu llibre sobre l'Àfrica, que és aquesta versió adaptada de The Bride Price, de Abuchi Emeketa. Tracta sobre la vida de la Akuna, una noia que viu a la Nigèria dels anys 50 i que vol alguna cosa més que casar-se i viure al seu poble, sinó que vol estudiar. Però els seus tiets l'únic que volen és casar-la i quedar-se amb el seu preu de nòvia. En fi, no us dic res més, excepte de que sorgirà una pila d'imprevistos, un amor prohibit, i que m'ha agradat perquè, tot i que és una versió adaptada, ha aconseguit transportar-me a la història i m'ha agradat molt com explica la cultura, les tradicions, les religions, els prejudicis dels africans i de la gent Ibo i Yoruba. Així que ja ho sabeu, encara sou a temps d'apuntar-vos al Velociraptor. Podeu guanyar premis fantàstics i el que és encara més important, descobrir llibres que no us hauríeu imaginat mai. A què esteu esperant?